que jo m'agrada molt la teoria, a mi, tot, sempre, no? I aleshores, llegir filosofia, estudiar filosofia, pensar les coses filosòficament, doncs m'ha ajudat molt al llarg de la meva vida. Recordo quan vaig treure les oposicions de filosofia per, després de 15 anys de no estudiar, de no tocar la filosofia pràcticament, malgrat que sempre he llegit alguna cosa i així, vaig passar els dos o tres primers cursos que vaig fer classe de filosofia, que no va ser aquí, va ser a Barcelona, a l'escola, que després es va fer institut. Doncs van ser uns cursos d'una grandíssima motivació intel·lectual. O sigui, vaig haver de preparar-me les classes de nou i estava supermotivada com mai, eh? No recordo una època de més estimulació intel·lectual que aquella. Ho vaig passar molt, molt, molt bé. A mi m'agrada la teoria del coneixement, bàsicament. I per això m'agrada la lògica també, molt. I bàsicament la teoria del coneixement. La psicologia no m'agrada gens. La sociologia sí. La sociologia, podria fer classes de sociologia, m'agradaria. No les he fet mai, eh? No, ha coincidit sempre que des que estic al SUIC, com que he estat de directora, hi havia un altre professor de filosofia o professora i era ella la que feia la sociologia. La lògica, doncs, és l'estudi de les regles del pensament humà. Tots els éssers humans pensem de la mateixa manera, seguint les mateixes regles. Això queda molt raro dir. Tots els éssers humans pensem de la mateixa manera? Doncs sí, no pensem les mateixes coses, però la nostra estructura formal del pensament és la mateixa. I aleshores la lògica estudia aquesta estructura formal del pensament humà. Aquestes xerrades, que són, és ben bé, està orientat més aviat com una tertúlia, es tracta de fer un repàs dels moments claus de la història de filosofia, a través de textos dels autors clàssics que jo crec que estan a l'abast de qualsevol persona. Aleshores, les tertúlies les farem un cop al mes a la biblioteca i les que ja han previstes són, bueno, en primer lloc farem Plató, el mite de la caverna, farem el text del mite de la caverna i també el text de l'alegoria de la línia, perquè és molt difícil entendre l'un sense l'altre. Després també farem una, sempre, en cada xerrada intentaré, ja veurem si me'n surto, posar també un text literari. I el que he triat per relacionar-lo amb Plató és un poema de Gil de Viedma que es diu Pandèmica i Celeste, que parla del que s'anomena impròpiament l'amor platònic. Després, la segona tertúlia serà sobre Aristòtil. Aleshores, farem Aristòtil com a naturalista, que no es coneix gaire. Sobretot a Espanya no s'estudia molt Aristòtil des del punt de vista del fundador de la biologia. Aleshores, no farem un text d'Aristòtil, perquè Aristòtil és molt difícil, sinó que farem un text d'un autor, d'un professor de filosofia de la Universitat de Barcelona, que es diu Jesús Mosterín, que parla sobre Aristòtil, sobre l'estudi que fa Aristòtil dels animals. La tercera tertúlia serà sobre Descartes. Es diu, bueno, cada tertúlia té un nom així una mica suggerent. La tercera es diu Jo sóc una cosa que pensa, i llegirem la segona meditació metafísica de Descartes. Després farem la quarta, es diu Ésser és percebre i ser percebut, i tracta sobre Berkeley, i llegirem uns fragments del tractat sobre el coneixement humà de Berkeley. La següent, la cinquena, serà sobre Kant, i es diu les lleis del pensament són les lleis de la naturalesa. Aleshores, el text encara no l'he triat, perquè Kant és molt difícil i s'ha de buscar molt ben buscat. I l'última es diu la genealogia de la moral, i llegirem la primera dissertació de la genealogia de la moral de Nietzsche.
i això serà tot. Jo suposo que vindrà gent de tot tipus, que ja algunes persones m'ho han dit que els interessarà molt de venir i, bueno, per exemple, avui m'he trobat una professora del Granés i m'ha dit que li interessarà i que segurament vindrà. Després, inclús professors de l'institut, suposo que igual algun alumne, si reincident, i bueno, no tinc ni idea, però és igual, eh? Jo crec que la filosofia està a l'abast de tothom. És una competència humana i tothom si vol i llegeix en una mica d'atenció, pot entendre perfectament el que deien els filòsofs i posar-se en el seu lloc.